Escolta, una cosa també per parlar de com han canviat les parelles. Fixa't quina dada. El 2023, que és l'últim any que hi ha dades, es van donar 26.000 matrimonis de diferent sexe i 1.000 del mateix sexe. La legalització d'unions homosexuals a Espanya no va arribar fins fa 20 anys, el 2005. Pensem que Espanya va ser el tercer estat del món on va haver-hi la possibilitat de contraure matrimoni homosexual després dels Països Baixos i Bèlgica i 17 dies abans que al Canadà. L'any 91, fa 35 anys, gairebé, els homes el primer matrimoni als 28 anys i les dones als 25. Ara, els homes als 38 anys i les dones als 35. O sigui, 10 anys més tard. Què ens diu això? Diu, jo crec que com està canviant la societat, no? L'esperança de vida ha augmentat molt. Per exemple, fa 100 anys un matrimoni podia durar 30 anys. Ara, avui en dia, un matrimoni pot durar 60 anys o més, amb els reptes que això implica. I també la necessitat de viure, de descobrir tota aquesta vulnerabilitat econòmica i social que molts joves han de fer front, per exemple, també fa que posposis. Abans potser et casaves amb la primera persona o t'ajuntaves amb la primera... Però era la manera de marxar de casa. Per exemple, avui en dia ja tot això no cal. És allò que dèiem, la conveniència, la necessitat per sortir, el que socialment s'esperava. Ara, avui en dia, escolta, està molt bé. Jo crec que és una molt bona opció experimentar. O sigui, si a vegades amb 18, 19, 20 anys encara no et coneixes a tu mateixa, també és difícil saber què vols o quin company o quina companya de vida vols tenir al costat. Serà per una vida o potser passarà per un tram de vida o pel que sigui, no ho sé. Però jo crec que és important també ser conscients que el món canvia, que nosaltres canviem i que tot el que allò era per sempre, allò que dèiem l'altre dia, tot es transforma.